La pluja d'estels, coneguda com les llàgrimes de Sant Llorenç, ha tornat a fer acte de presència, com cada mes d'agost, al cel nocturn. L'Observatori de Pujalt ha organitzat una observació per tal de veure aquest fenomen que es produeix pel contacte de petites partícules que cauen des del cometa Swift-Tuttle, quan un cop l'any la Terra travessa la seva cua i les seves partícules deixen anar traces de llum en entrar en contacte amb l'atmosfera. Tècnicament, les llàgrimes de Sant Llorenç es diuen Perseides. Bé, les llàgrimes de Sant Llorenç es tracta d'un fenomen en el qual cada any el tenim degut a que un cometa va passar fa molts anys al voltant de la Terra, a l'any 92, i va deixar un rastre, i quan la Terra torna a passar per aquest rastre, totes aquestes partícules tornen a ficar a la nostra atmosfera i acaben creant aquest fenomen tan bonic. Coincidint amb el fenomen de les llàgrimes de Sant Llorenç, l'Observatori de Pujalt ha organitzat tota una tarda vespre d'activitats. En l'esdeveniment d'aquesta nit, quan bé, el que proposem és fer una jornada com si fos una platja, la veritat, que cadascú porta la seva cadira, la seva màrfaga, i doncs bé, s'acaba posant una miqueta un vol a les zones que tenim habilitades per poder observar una miqueta el cel i la nit tan màgica que tenim aquí en aquest observatori, l'Observatori de Pujalt. Farem una xerrada aquí on explicarem el fenomen de forma bastant detallat, val, de la llàgrima Sant Llorenç, i a l'exterior, doncs, amb algun telescopi ensenyarem també alguns planetes com el planeta Saturn, que el tenim bastant visible aquestes nits, i també la Lluna, que ens començarà a sortir una miqueta més tard, a les 12:30 aproximadament, i es podrà observar no plena però bastant bé. L'organització fa una bona valoració de l'assistència que hi ha hagut a l'activitat. Tot i que encara falta fer les xerrades que farem d'aquí poquet, d'aquí poca estona, sí que la veritat que ja tenim més de 300 persones en aquest observatori, val? I encara esperem que a l'hora que és encara ens arribi, podem apropar-nos a les 400 persones. Cal recordar que les llàgrimes de Sant Llorenç reben aquest nom perquè el fenomen astronòmic coincideix amb la festa de Sant Llorenç, que se celebra el 10 d'agost, i es va associar amb les llàgrimes que va plorar el sant en ser cremat.